Molt ràpid, això. Bé, ja que s'ha comentat abans el tema del camí a la mar, i aprofitant, encara que no, jo portava preparat també un poc el tema d'infraestructures, però bé, l'únic que vull dir en la meva última intervenció és que a veure si caldria anar creant l'hàbit per part de l'equip de govern, és a dir, que siga el partit que siga, de crear l'hàbit de consensuar certs assumptes. És a dir, pot ser una bona ocasió, ara que està en marxa el projecte del camí a la mar, com també està el tema de l'AVE pel mig, com també està el tema del no soterrament, sinó el treure les vies fora del poble, perquè sempre Puçol ha sigut, la veritat, un poble que ha estat perjudicat de totes. I aleshores jo pense que cal crear aquest hàbit, és a dir, per què? Perquè per el poc de temps que duc en l'Ajuntament, he estat en les gestions que he fet en urbanisme i això, pareix ser, és el que jo, el que el Bloc Coalició Compromís deduïm, que quan se canvia de govern és com si quasi no s'inicia, evidentment, tots els expedients, però sí que pareix que cada un va a la seua i aleshores davant de conselleria o davant del Ministeri, és a dir, no s'actua de la mateixa forma ni s'instrumentalitza de la mateixa, ni s'exigeix el mateix, i aleshores pareix que sigui un tornar a començar. A veure si fiquem un poquet de seny per els temps que corren i a veure si els dos grans partits, que sou els que teniu més possibilitat normalment d'estar allà dalt, doncs això, se crea aquest hàbit de consensuar-ho, perquè n'hi ha assumptes que tenen que estar consensuats per tots, i governi qui governa, cal anar cap endavant, perquè si no sempre ixen perjudicats els mateixos de sempre, els ciutadans i ciutadanes de Puçol. Temes d'educació, temes d'infraestructures, a veure si fiquem un poquet de seny, que el governar no espera tota la vida. I aleshores, quan se canvia, a veure si som un poquet ja, diguem, maurs en aquest aspecte, ja que la democràcia ja porta tants anys, i actuem en conseqüència. I res més, moltes gràcies, i a veure si preneu nota. Moltes gràcies.